Bon dia. Anem a fer un par d'exercicis. Primer començarem per braços i el que necessitarem serà un par d'ampolles d'aigua. Agafem unes ampolles i comencem a fer exercici una mica. Tinc una garrafa, no està plena, però si està plena millor encara. I doncs comencem a fer exercici així. Fins les vegades que vulgueu, que us canseu, i continuem amb l'altre exercici. Queda és ben fàcil, només necessitareu una cosa per tallar, un ganivet i un fuet. M'agrada el fuet. Així que agafem el nostre braç, d'acord? I comencem a tallar i com farem una força, doncs exercitem el braç també, podem canviar de mà. Potser ens tallarem un dit amb l'altra mà, però no passa res. Comencem. Com veieu, estic movent bastant el braç. I després, quan acabeu de tallar el fuet, us podeu fer un vermut. I després de ja rentar-nos les mans, només necessitem un vidre, un paper o això, que velletes, digues. Sí, potser. I un limpiacristales, jo tinc marcat Consum, i només cal fer rentar els vidres. Així ajudem també una mica a la casa. Així els nostres pares estaran ben agraïts. I també farem exercici i anem canviant de mà. I quan anem canviant de mà anem fent més exercici encara. I doncs amb les dues fas exercici també. Ai, ai. Això costa. És un bon exercici per fer. M'agrada. Estic suant ara mateix. Bueno. Continuem ara, passem a cames. Vale? Comencem amb cames. Fer exercicis més de caderes, cames, braços també pots introduir. Anem a ballar una mica amb una cançó molt popular que a mi no m'agrada gens, però és un meme. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto, hacer en tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero que hagas tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca. Vale, com veieu jo ballo molt bé i ja està. El següent exercici serà un exercici d'equilibri i cames i d'equilibri, també es podria dir. I bueno, fem-lo ara mateix. Anem a tocar el piano, de peu estem, i amb els peus toquem. Com veieu, m'ha quedat molt bé, molt bonic m'ha quedat. I doncs passem al següent exercici. Tornem on abans, on el vidre, i l'únic que hem de fer és, doncs, fer el mateix però amb els peus. D'acord? Ens posem la pedalleta al peu, vale? Posem així, i doncs fem una mica així d'exercici. I fem força amb la cama també, saps? També amb les dues cames. Amb la dreta. Se't pot caure, però bueno,
és qüestió d'agafar-li el truc, i quan li agafes el truc ja és bastant fàcil ja. I pots anar mirant el mòbil també, pots anar llegint un llibre mentre fregues tranquil·lament els vidres. Fas les feines de la casa i mentrestant fas el teu hobby o jugar a la Play mentre fregues els vidres. És molt bona tècnica i fas exercici. És el millor invent que s'ha produït mai. I acabem les parts de les cames i anem a abdominals. I anem a abdominals, ja està. Vinga.